d'escoltar és una obra d'excepcional festiva, una festivitat nòrdica. Avui, aquí a l'Auditori d'Ordino, estrenem una cantata. Es tracta d'una estrena mundial, és a dir, és el primer cop que aquesta obra sona i està dedicada als 25 anys de la Fundació Onca. Bé, a mi em van encarregar una cantata amb un títol molt genèric, però que donava moltes pistes, que és del rock al rock, passant pel barroc, per tant una mica la història de la música. I la meva intenció va ser explicar una mica aquesta història de la música a partir d'un personatge que és una musa de la música. D'alguna manera o altra, el que estem fent aquí és un acte solidari. Sabeu, els meus compatriotes, els de l'antiguitat clàssica, sabien que la música era una cosa molt important.